cada vegada més avions i més passatgers. Els aeroports de les illes registren l'activitat més alta de tot l'estat. A Son Sant Joan, el trànsit aeri ha augmentat un 2,8% més, però els treballadors es queixen de patir-ne les conseqüències. Un dels sectors més afectats és sobretot el d'assistència a terra i el de neteja, que no disposa encara de conveni laboral. Entre les demandes de Comissions Obreres destaca la de reforçar les plantilles. Pujar les càrregues de feina, pujar els ritmes de feina, i això el que està provocant és inclús moltes baixes per ansietat, per estrès, que antes no veiem. És a dir, necessitem més ocupació, una ocupació de molta més qualitat. Comissions Obreres ha reaccionat i ha engegat una campanya per acabar amb la precarietat laboral als aeroports. Avui ha convocat una manifestació per evidenciar la problemàtica. Un altre dels sectors perjudicats és el de seguretat, que treballen als arts de vigilància. Han passat 200.000 o 300.000 o no sé quant de milions de passatgers. Han de pensar que tota aquesta gent, un per un, han estat passant per les mans dels companys que estan a Palma de Mallorca, Trablissa o Eivissa en Prosegur. I això és una responsabilitat que no eludim, però volen que se mos respetin els turnos, els descansos. Per dimarts que ve, els treballadors de Prosegur que treballen a l'aeroport d'Eivissa ja han convocat una vaga. Diuen que arriben a fer torns de 12 hores seguides. Aquí a Palma, els de Trablissa estan en negociacions amb l'empresa que no ha augmentat la plantilla des de fa 3 anys. Hi ha malestar i preocupació també entre el personal de restauració, la divisió de les licitacions en la gestió dels serveis de cafeteria, bars i restaurants no augura, diuen, un bon futur. Temen acomiadaments i retallades de sous.